I la Guàrdia Civil també ha trobat morta una dona a les escales d'un edifici del polígon industrial de Torrevella, a Alacant. Segons els agents, tot apunta que és una possible mort accidental. No obstant això, queden pendents encara els resultats de l'autòpsia. I més incertesa a Galícia, on un bomber fora de servei ha trobat un cos sense vida d'una dona a una zona rocosa de la platja de Doñinos, al Ferrol, a Galícia. Segons la Guàrdia Civil, sembla que ha estat la mà qui l'ha arrossegada fins a la platja. La investigació continua i seran les proves que determinin si és una dona de 60 anys que va desaparèixer fa ja un mes en aquesta mateixa zona de penya-segats.